aquests. Molt bé. I amb els banderins arriben també els alumnes encarregats de fer l'ofrena amb un... I quan feu el nou escut, el gran rei no es va oblidar de la rateta penada que aquella nit l'avisa i amb les aletes esteses al més alt la va posar. Bravo!